La catedral de Solsona s'ha omplert a vessar aquest diumenge al vespre per l'acte de benedicció de l'orgue de la catedral, després de 4 anys de treballs de restauració. En una cerimònia senzilla i donant protagonisme a l'instrument, el bisbe Conesa ha començat dialogant amb l'orgue per, al cap de poca estona, beneir-lo. En tot moment, l'orgue responia, tocat per Montserrat Torrent i Juan de la Rubia. El bisbe de Solsona destacava l'orgull de la capital del Solsonès de poder tenir un orgue restaurat com aquest. Abans de passar al concert, els assistents van poder escoltar el mestre restaurador, Albert Blancafort, qui destacava que és un instrument molt especial, perquè és un dels pocs orgues d'escola catalana que es van salvar de la Guerra Civil. Aquest instrument, que data de 1853 i que es trobava en molt mal estat, torna a lluir el seu emplaçament original. L'empresa Blancafort s'ha encarregat de les feines, que han costat 700.000 euros. La restauració ha permès netejar i reparar els més de 3.000 tubs que té l'orgue i també fer un nou pedaler amb 27 notes. L'antic només en tenia 9. De fet, els propis promotors de la restauració no s'acabaven de creure que hagués quedat tan bé. Ha quedat més bé del que esperàvem i tot. Ha quedat molt bé. Sona magnífic, eh? El pedaler que ens feia una mica de por de 12 botons o contres, passar 27, si això podria portar algun problema, i no fent res més que millorar-ho tot. Sona molt bé, vamos, ja ho podran sentir la gent d'avui, que no, fins ara no hem trobat cap crítica, doncs els organers que ja el havien provat abans i el proven ara, doncs quedant impressionats. La festa va acabar a la catedral amb un concert amb la participació de grans organistes com Montserrat Torrent, Juan de la Rubia, Monsenyor Valentí Miseracs, Sion Gimion, Jordi Xandri i Josep Maria Tripiana, i les veus de Marta Serena i l'Orfeó Nova Solsona.